com la masculinitat tal com l'hem entès fins ara fa mal tant a homes com a dones. I aquest repensar, crec que des dels homes hem de fer una part, des de les dones se n'ha de fer una altra, però probablement els homes, ja que estem en la posició de poder, tenim més responsabilitat de deixar que sorgeixin nous models de masculinitat que trenquin el que hem fet fins ara. Pensar com hem arribat on hem arribat, quins han estat els nostres models, d'on hem tret el model de masculinitat que tenim internalitzat, a partir d'aquí, com ens hem qüestionat, com hem intentat créixer els que ho hem fet i buscar punts de solució entre tot el grup de per on podríem anar un pas més enllà i no fer que el feminisme sigui un moviment que està al marge de la masculinitat, ni que la masculinitat exerceixi poder sobre el feminisme, perquè això està perpetuant exactament el mateix model que volem canviar.